Clar que per què no han canviat ni esmenat voluntàriament, textualment, el tema de suspensió cautelar? Perquè en la moció la suspensió cautelar va a l'origen dels fets. No era un delicte. I si la policia arriba, el que ha de fer és identificar. I ja la justícia determinarà què fa en els ciutadans que estan allà agrupats pacíficament, que no suposen un perill, una alteració greu de l'ordre, ni un perill físic ni immediat per als béns ni les persones. No se pot aplicar la força. S'identifica i punt. I per això faig molta referència que en aquests moments d'aquesta actuació policial la sentència no estava. N'hi havia una suspensió cautelar, malgrat que tots els voceros polítics de tots parlaren d'il·legalitat. No existia aquesta legalitat, existia una suspensió cautelar i l'actuació professional i legal és la que li estic dient. No traure les armes i carregar contra una acció que no és delicte. Que no és delicte. La indissoluble unitat de la nació espanyola. De quan parlem? De quina Constitució? Perquè això ho han dit totes les constitucions espanyoles. I recorde que Cuba estava per ahí, Filipines, Río Muni, Fernando Po, les Chafarines, Tánger, Sidi Ifni, i en tot ese dia que era indissoluble. Però què és indissolubilitat? La indissolubilitat és indissoluble fins que se pren un acord, que se pren una decisió de canviar i ja està. I ja veurem les colònies que queden en Àfrica. Des de Canàries, Ceuta, Melilla i tot el que pugui haver, les illes Perejil i el que no siga Perejil. I serà indissoluble mentre tots estiguem d'acord que és indissoluble. I quan estiguem d'acord de canviar-ho, doncs se canviarà i serà dissoluble i no passa res.